El tenista Joan Carles Ferrero no ha volgut perdre's un partit de la transcendència que tenia esta vesprada a l'Ontinyent, Guadalajara. Els homes de Toni Aparicio han donat més sensació d'equip i han dut en tot moment el control del joc. Esta és la primera jugada de perill, un llançament des del cantó que fa Rubio i que remata David Torres. La rèplica per part del Guadalajara arriba en este llançament de Rubén Cuesta, que va a la creueta de David Rangel. Veient repetida, possiblement la millor oportunitat del Guadalajara en tot el partit. I ara, un home ben destacat en el dia d'avui com Paco Montañés és el que remata al pal d'Álvaro Núñez, exporter del Numancia. I paren atenció perquè al minut 34 de la primera part arriba el gol. Jugada de Quiquín i Paco Montañés que fa l'1-0. Ha esclatat de bogeria tot l'estadi clariano. A l'1-0 s'ha arribat al descans. En la segona part, Toni Aparicio sabia que si continuaven fent les coses bé, es podia assegurar l'eliminatòria. Així el remat de Fede se n'ha anat fora. I al minut 57 arriba el 2-0. El seu autor, David Torres. Un gol de davanter de primera divisió. Veuran que bé enganya el seu defensor, com el retalla i després com busca el pal curt d'Álvaro Núñez. I ara una última oportunitat per a Johnny, però el remat al clariano, Ontinyent 2, Guadalajara 0. Una molt bona renda per anar a l'estadi Pedro Escartín. Tot el món sap que bueno, fer un gol fora de casa és molt important, no? I pel de casa és fotut això. Entonces, bueno, hem eixit controlant el partit, esperant un poquet a veure com funcionava i a partir d'ahir pues, intentar anar a per ell. No? Ja ho he dit, no? Jo crec que el gol ens ha donat la tranquil·litat i a partir d'ahir l'equip s'ha fet en el control del partit. La segona part jo crec que hem sigut millor que ells.